Amics, comença l'any i he pensat que era el moment ideal per ajudar-te a planificar les teves finances d'aquest any. És possible que t'hagis posat el propòsit d'estalviar una mica més o d'almenys saber en què gastes els diners, i aquí estic jo, avui, amb el vídeo, probablement el vídeo més pràctic que hem fet mai en aquest canal, on literalment t'explicaré com planifico jo les finances d'aquest any. Ho farem junts i llavors necessitaràs un portàtil, unes targetes per gestionar els teus diners, un paper si vols fer perdre notes i fer coses. I bueno, comencem. El vídeo el dividirem en 3 trossos. Primer parlarem del budgeting. Mirarem els teus ingressos i decidirem quants diners hauríem d'estalviar o de gastar en cada concepte. Després passarem a l'Excel, el famós Excel on controles els teus diners, que gràcies a això jo vaig poder fer un vídeo on t'explicava tot el que havia gastat. Doncs et compartiré la plantilla i junts la mirarem, t'explicaré com funciona i així el 31 de desembre tu pots saber quan has estalviat, en què gastes i què hauries de canviar. I el tercer punt és explicar una mica què faig jo durant l'any per fer que això sigui molt senzill, que no sigui un rotllo, que no procrastini, que no ho abandoni. Llavors imagino que tindràs els minuts per aquí sota del vídeo i ja comencem amb el primer punt, que és el budgeting. Ho he dit molts cops, però la millor o possiblement l'única manera d'estalviar cada mes és estalviar a principis de mes. I això ho fem amb el budgeting, que és fer-te uns petits pressupostos decidint on aniran els teus diners. Per aquí hi ha una norma, que també he fet un vídeo a part, que es diu la norma del 50-30-20, que a mi m'agrada molt. I el que et diu és que el 50% dels teus ingressos haurien d'anar en coses vitals, com el lloguer, el supermercat, la farmàcia. El 30% haurien de ser despeses extraordinàries, tot allò que fas perquè vols. Vas al gimnàs, vas al cine, vas a menjar fora, et compres roba. I un 20% dels diners sempre els estalvies. A mi m'agraden molt aquests percentatges, però adapta-te'ls a la teva situació. Si, jo què sé, no t'has independitzat i no tens despeses vitals, potser pots fer un 70% d'estalvi i un 30% de despeses. Nosaltres ara seguirem el vídeo encara amb el 50-30-20. Hem de començar amb els teus ingressos nets que tindries cada mes, o que vindria a ser, no sé, la teva nòmina, no? Llavors jo, per fer-ho representatiu, he agafat l'estadística del sou mitjà dels catalans entre 25 i 34 anys, que és la majoria de gent que veiem aquests vídeos. Aquest sou és una mitjana d'euros bruts a l'any de 22.338 euros. Això, si fas la calculadora de quants diners són al mes, són uns 1.504 euros nets al mes, que seria la nòmina. Llavors agafarem aquests diners per començar. Si li apliquem la norma del 50-30-20, això vol dir que el 50%, 750 euros, els hem de dedicar a despeses vitals. El 30%, 450 euros, els hem de dedicar a despeses extraordinàries. I el 20%, 300 euros, els estalviarem cada mes. Això vol dir que al final d'aquest any hauràs estalviat 3.600 euros. Si no t'agrada aquest número, pots mirar de gastar menys diners o de guanyar més diners, però amb aquesta norma del 50-30-20 ja estandaritza bastant com aconseguirem estalviar aquest any. Un cop hem trobat aquestes quantitats, què hem de fer perquè això no es quedi en un paper i realment ens ajudi a estalviar i a controlar els diners? Aquí és on entren les targetes i els diferents comptes. En concret necessitarem 3 comptes. Un compte amb una targeta és on tindrem tots els diners per fer despeses vitals. Un altre compte amb una altra targeta, que és on farem totes les despeses extraordinàries. I un tercer compte o un espai que puguis apartar diners, una guardiola, on puguem posar els estalvis. Llavors, tot comença amb el teu compte principal, que normalment és aquest on tens les despeses vitals, no? El lloguer, el supermercat, el que sigui. Aquí t'arriba la nòmina. El que hem de fer és programar unes transferències molt ràpides el primer dia de cada mes perquè els diners se separin amb aquests 50-30-20 i tu ja els puguis treballar fàcilment. El que hem de fer és posar una transferència que et digui que el teu 20% d'estalvi se'n vagi sempre a la guardiola el dia 1 de cada mes. Hem dit que era aquest 20%, llavors uns 300 euros cada mes, tu ja automatitzes aquesta transferència. I també una altra segona transferència on enviïs el 30% de les teves despeses extraordinàries en aquest altre compte. En aquest cas havíem dit que eren 450 euros cada mes. Així t'assegures que ja tens els teus estalvis estalviats i tens aquests 2 altres comptes que faràs servir per anar pagant diferents coses. I aquí és on entren les 2 targetes, perquè ens han quedat 750 euros, un 50% en un compte, i 450 euros, a l'altre 30% extraordinari, en un altre compte. Llavors hem d'anar fent servir aquestes 2 targetes per assegurar-nos que ens gastem els diners que toquen. Si jo he dit que tenia 450 euros que em puc gastar en coses extraordinàries, doncs aquí hi ha 450 euros i vaig gastant durant el mes i si s'acaben aquests diners, s'ha acabat i ja no em puc passar. Si em sobren i només en gasto 400, per exemple, doncs em queden 50 pel mes següent que hi tornaran a arribar 450 euros. Un cop hem fet això, ja tenim el budgeting llest. Hem organitzat els diners de manera que gastem on volem gastar i tenim 2 targetes per anar fent durant la nostra vida. Anem a mirar llavors com és aquest Excel on podem portar el control de les finances. Doncs tenim ja aquí la nostra plantilla de l'Excel. Bueno, no és un Excel, és un Google Sheets, però funciona exactament igual. I aquí pots veure que està estructurada de manera molt senzilla. Anem a veure-ho junts. Tens, cada columna és un mes diferent, on aquí aniràs posant les teves despeses de cada mes. Tens des del gener
fins al desembre i els totals. I després pots veure que cada fila és un concepte diferent. Comencem una mica pels ingressos, aquí ho pots veure que et posa nòmina, altres i total d'ingressos, perquè normalment tots tenim una nòmina, però pot ser que tinguis altres cosetes. Després tenim les despeses vitals, i aquí jo poso coses com el lloguer, l'electricitat, l'aigua, el gas, tot això del pis, i també cosetes com el supermercat, anar a la farmàcia, les assegurances que pagues, són coses relativament vitals, i després tens una línia que et suma totes aquestes despeses vitals. I després tenim totes aquestes altres despeses extraordinàries, i aquí jo poso des de les subscripcions de Netflix i Spotify fins a quan em compro roba, el gimnàs, quan em compro llibres, un regal, em vaig de festa, tot això entra dintre de extraordinari i oci. I al final pots veure que tens una línia que et diu total de despeses extraordinàries i d'oci, i aquí et fa un sumatori del total. Al final hi ha aquesta línia blava que es diu estalvi, que és quants diners has estalviats i no és res més que una resta entre el que ingresses i el que gastes. Idealment hi haurien d'haver el teu 20% de sempre perquè mai te l'has pogut gastar perquè ha anat directament a estalvi i després si has gastat una mica menys aquell mes ho pots veure. I finalment aquí veus que posen notes i és que a mi m'agrada de vegades fer algun comentari de coses que he posat, ara t'ho vaig explicant. Com fem servir aquesta plantilla? El primer que hauríem de fer és personalitzar-te-la perquè te la sentis teva i estigui adaptada a tu. Per exemple, potser em dius que tu no pagues un lloguer, doncs aquesta línia l'esborraríem. O mirem les despeses extraordinàries, per exemple, i tu dius no, és que jo no vaig al gimnàs, també l'esborro, però sí que gasto molts diners en una cosa que no tinc posada aquí. Per exemple, jo si la reviso així ràpidament, veig que no hi ha una categoria que es digui, per exemple, entrades per concerts, i a mi m'agrada molt anar a concerts i gasto bastants diners i potser m'agradaria veure-ho. Doncs el que faré aquí és tal qual, aquí sobre de viatjar, per exemple, insereix una fila a sobre i li diré que aquesta fila es diu concerts. I aquí és on apuntaria els diners que gasto en entrades. Et recomanaria que et passessis 3, 4, 5 minuts en fer-te aquest Excel una mica teu perquè quan és més pràctic això és quan realment t'ajuda. Si hi ha masses coses que et distreuen perquè tu no fas la meitat d'aquestes despeses, no et servirà de res aquest Excel. Una cosa important a tenir en compte quan el personalitzem és fixar-nos que les sumes segueixin funcionant. I, per exemple, si jo vinc aquí el total de despeses extraordinàries del mes de gener, aquí pots veure a dalt de tot on hi ha la fórmula, que és una suma de B16 fins a B32, que ja et surt dibuixada. Està bé, t'està agafant totes les cel·les. Pot ser que si tu li has afegit alguna cel·la o has esborrat, aquesta fórmula no s'hagi actualitzat. Però bueno, jo veig que he afegit concerts i concerts està aquí afegit, llavors, perfecte. També miraré que el total de la dreta del tot, el total pots veure el total de categoria en l'any. Aquí pots veure que també, jo ja te'ls dono calculats, però com que he afegit concerts no ho he entès bé. I concerts em surt un blanc quan a tots m'està sortint un 0. Doncs l'únic que faré serà, si veig que a sobre dic, mira, m'estava sumant totes les files, doncs copiaré aquesta fórmula, comando C amb el MacBook, i faig comando V i la copio. Aquí m'està sumant exactament totes les cel·les de la fila concerts. És bastant senzill, i si tens problemes amb això, doncs no sé, escriu-me per Instagram i et contesto, però no és rocket science, que diríem. Un cop la plantilla ja és nostra, podríem posar-li totes aquelles despeses que jo ja sé que durant l'any més o menys es mantindran. Per exemple, en el meu cas, jo sé que vaig a un gimnàs que costa 24,95 al mes. Doncs aquí apuntaré 24,95, pots veure que ja es posa en el format euros, que està molt bé, i llavors l'únic que faré serà copiar-ho i enganxar-ho per tots els mesos, perquè jo ja sé que, o almenys prevec, que cada mes em gasté els mateixos diners. Si em canviés de gimnàs, doncs ja ho canviaria, però de moment ja ho poso aquí. Pots veure que tan ràpid com he posat gimnàs 24,95 cada mes, si em vaig a la dreta del tot, el total de l'any em diu, mira, aquest any em gastaré 299,40 € en el gimnàs. I també si vaig a baix i miro totes les despeses que he tingut, doncs em diu que cada mes, despeses extraordinàries, estic tenint 24,95 €. Per exemple, també em gasto, crec que són 2,99 en l'iCloud d'Apple, llavors també ho podria posar que això ho faré tots els mesos, ho copio i ho enganxo aquí. I el Netflix crec que són 14,99, ja no ho sé perquè com que cada cop ho pugen més, ho hauria de recuperar de l'Excel de just l'any anterior, però llavors també l'agafaré i el posaré aquí i tots els mesos em gastaré també els mateixos diners. Ja pots veure que això es va actualitzant tot sol i ja tenim aquí, doncs, cada mes m'estic gastant 42 € en total de despeses extraordinàries ja. Un cop fet això, ja podem començar a fer servir la nostra plantilla al dia a dia. Llavors arribarem aquí al mes de gener i direm, mira, en la nostra nòmina, el nostre sou aquest mes de gener hem dit que eren uns 1.500 €. M'ho posaré aquí. I a més a altres, jo què sé, diré que he venut uns pantalons de segona mà i m'he tret 15 € extra. Doncs a altres puc posar aquests 15 €. Si tingués molts altres, jo aquí puc anar posant. Doncs igual 15, i després, si després torno a vendre uns altres pantalons per 10 €, podria posar més 10, per exemple. Llavors aquí puc veure que he guanyat 15 € i després 10 €,
Això ens posa un total, per exemple, al gener, que he ingressat 1.525 euros. Ens arriba el llabut del lloguer, per exemple, i diguem que paguem 500 euros al lloguer i 30 euros a electricitat, i després els 20 euros a l'aigua, per exemple, anem omplint tot això, jo que sé, al supermercat ens hem gastat 120 euros. Doncs ja portem un total de despeses vitals de 670 euros aquest mes. Això ho vas fent això i ràpidament ja pots anar veient quan vas gastant. El lloguer també el podríem veure com una cosa que tindrem durant tot l'any, perquè no ens pensem mudar i sempre estem pagant aquests 500 euros, llavors ja els podem preveure que els pagarem cada mes. A mesura que vas gastant diners, vas afegint. M'he comprat un llibre que m'ha costat 12,99, doncs poses aquí 12,99. He anat a menjar fora i m'he gastat 21 euros, he anat a la crep nova, doncs també poses 21 euros aquí. I pots veure que tot es va actualitzant, tot es va sumant, tot és molt senzill. L'únic que has de fer és recordar-te de venir aquí i posar-ho. Dues maneres que et volia comentar jo de com faig servir l'Excel és, primer, quan afegeixo múltiples quantitats en un concepte, per exemple, he dit que menjar fora havia gastat 21 euros i després arriba un altre dia al gener i m'he gastat 25 euros més. Jo el que faig és, a la mateixa cel·la, el que poso és, pots veure a dalt de tot, igual a 21 i ara posaré més 25, perquè m'he gastat 25 euros. I aquí ell sol va sumant, vale, ara sap que porto gastats 46 euros, que si jo em poso sobre la cel·la i miro que hi ha aquí són, un dia de 21 més un dia de 25, així me'n recordo. Vale, he anat 2 cops. Ho podries fer tu també mentalment, i comptar amb el teu mòbil i aquí posar la quantitat total. Però a mi m'ajuda a anar veient que, ok, aquest mes he anat 2 cops a sopar fora i no és un cop que van ser 46, sinó que són 2 cops 21 més 25. És molt senzill, és només posar aquest més 25 el dia que passa. I també m'agrada la secció de notes. Jo què sé, posem que altres, aquí jo vaig tenir una despesa de 150 aquest gener i dic, però en què m'he gastat 150 euros al gener, que és altres, que és una categoria que en principi no hi hauria d'haver res. Doncs jo dic, mira, notes aquí és multa d'aparcament. I així és molt bonic això perquè pots recordar com ha anat el teu any i totes les multes que t'han posat, per exemple. Però bueno, aquestes cosetes que a vegades no te'n recordes, o regals, pot ser una cosa molt generalista, no? Doncs, em vaig gastar 120 euros en aquest regal a aquesta persona, que tal? Doncs aquí pots posar una mica de control, però bueno, són només notes que jo poso així super random. Amb això tens ja el teu Excel de control, que crec que és molt senzill de fer servir i l'únic que necessites és recordar-te de fer-ho cada mes. Llavors vaig explicar-te, 3 consells per acabar el vídeo de com ho gestiono jo durant tot l'any i ja, amb això ja comencem tots a estalviar i a ser rics. El primer consell crec que és molt important i és que tinguis aquestes dues targetes. Una targeta per despeses vitals i una altra per despeses extraordinàries. Què vol dir això? Que si vas al supermercat, pagues amb una targeta, però si te'n vas de festa i vols un gin tònic, pagues amb una altra targeta. Molta gent no farà aquest pas, molta gent dirà que li fa mandra, que és que clar, ha d'obrir-me un compte i una altra targeta. Amb Revolut crec que trigues 1 minut i mig en obrir-te un compte. És molt senzill, no costa diners, te l'envien a casa. També la pots tenir al mòbil, jo pago amb el mòbil. I això és el que et fa la diferència en que comencis a gastar els diners en el que et toca. Perquè si tu tens tots els diners en un compte i després d'aquest vídeo dius, sí, estalviaré una mica, m'apartaré uns diners a una guardiola, vale, però segueixo tenint tots els diners en un compte i vaig gastant amb la targeta sense adonar-me'n, és complicat. Això t'ajuda molt a que si estàs de festa a finals de mes i vols comprar-te un gin tònic i veus que no queden diners en aquesta targeta, et fa adonar-te que dius, hòstia, ja m'he gastat els 450 euros d'aquest mes, llavors doncs no puc, literalment no em queden diners en aquesta targeta i no faré servir l'altra perquè ja m'he acostumat a fer-ho així. El segon consell de com aplico jo això en el meu dia a dia és que tinc un recordatori en el meu Google Calendar i la meva aplicació de To-Do de que cada diumenge he de fer les meves finances. Igual que em faig el tàper pel dia següent, doncs també està 5 minuts posant els diners que he gastat en l'Excel. I això em porta al tercer consell que anava a donar i és que ho facis cada setmana. Cada setmana estàs 5 minuts on entres a la línia oberta, veus que vas anar un dia al supermercat i et vas gastar 80 euros i apuntes en l'Excel. Supermercats, 80 euros. Després veus que et vas anar a una pizzeria i vas gastar-te 25 euros a la pizzeria i apuntes també. Vale, doncs he gastat 25 euros més en sopar fora. Et recomano fer-ho setmanalment, primer perquè ho tens molt present en el teu dia a dia i així sempre vas veient les teves finances i perquè és molt senzill, un cop a la setmana entrar a Revolut i la línia oberta i apuntar els diners que has gastat. Si dius, no, és que jo ho faré mensualment, primer no ho tens tan present i segon, al mes has acumulat tantes despeses que et fa molta mandra. Ja no són 5 minuts, ja potser necessites 25. I 25 minuts costa de trobar un diumenge que et fa mandra, que has de fer coses que no vols començar a pensar en la setmana. Llavors el meu tercer consell és que això ho facis setmanalment, crec que és molt important. I aquest seria una mica tot el que et volia explicar avui. Crec que amb això estem una mica preparats per començar el 2023, per organitzar les finances, portar el nostre Excel, estalviar. Deixa, si vols, comentaris amb preguntes que vulguis o coses més com ho podríem veure. Crec que el vídeo era bastant pràctic avui. I res més, comparteix el vídeo si creus que algú li pot ajudar a començar a gestionar els seus diners d'aquesta manera. Pots deixar un like si t'ha agradat el vídeo i imagino que ens veurem ara i així la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!